Bé, bon dia a tots i totes. Em presento, soc Montse Bassols, soc la subdirectora de Finançament i Sostenibilitat Financera de la Direcció General de Pressupostos i des de la nostra subdirecció general el que treballem i el que tractem és tot el que es fa referència als ingressos que té la Generalitat. I també doncs, fem un seguiment de totes les dades que tenen referència amb el compte financer, que és el que veurem avui. Doncs em refereixo doncs, a tots aquells aspectes vinculats a l'estabilitat financera i la sostenibilitat. Per exemple, doncs, tot el tema del dèficit, el deute, i ens dediquem a fer una anàlisi de tots aquests aspectes. La presentació d'avui doncs, es basarà doncs, una part important del que estem portant a terme en el nostre direcció general. Llavors, he preparat aquesta presentació i llavors doncs, el que funcionaria el curs aquest, la sessió d'avui, doncs, si teniu preguntes, les passeu en el xat tal com vau fer ahir i que l'Oriol doncs, llavors em anirà comentant ja les preguntes que aneu fent. Estigueu lliures d'anar fent les preguntes que us ocorrin sense por de fer preguntes doncs, les que se us ocorreixin. No us talleu, eh? Jo prefereixo que hi hagi moltes preguntes, encara que hi hagi tres o quatre que siguin doncs, exactament el mateix. Així, per tant, doncs, comencem ja aquesta sessió. Que tindrà aquesta estructura. Val? O sigui, primer explicarem quina és l'estructura del pressupost d'ingressos de la Generalitat. En segon lloc, mirarem i veurem què és això del compte financer, no? Que sona una mica així estrany a vegades, el compte financer. En tercer lloc, també volíem explicar doncs, què són les regles fiscals. Aquest tema, ara en aquests moments, és una mica, no en diria problemàtic, no? Una mica estrany explicar això, perquè degut a la pandèmia que hi ha des de fa gairebé 2 anys, doncs totes aquestes regles fiscals que han de seguir totes les administracions públiques estan en suspensió. Però, de totes maneres, crec que és important doncs, que sapiguem aquestes regles fiscals que són, com funcionen, perquè malgrat estan en suspens ara aquest any, molt probable que a partir de l'any que ve es tornin a posar en funcionament. També s'està dient doncs, que aquestes regles fiscals es revisaran. Però bé, en tot qualsevol cas, els conceptes sí que els hem de tenir clars, que són aquests que el que es canviarà potser serà doncs, la manera de calcular-ho, la manera d'establir les regles fiscals, però, en definitiva, les variables a seguir seran aquestes mateixes amb tota probabilitat. I després, al final, us he posat una pàgina on us posem a disposició de tot el que tenim a la pàgina web del departament, doncs, referint al pressupost i a les finances públiques. A dir-vos també que aquesta part de la presentació d'ingressos segurament que serà més senzilla, no? Que la que vau veure ahir pel que fa a la despesa, perquè la despesa doncs, té moltes més classificacions. Vau veure la classificació funcional, la classificació orgànica. En el cas dels ingressos doncs, és més senzill, per tant, això tenim de guanyat. El que passa que llavors doncs, allargarem la sessió explicant doncs, tots aquests altres aspectes del que són el compte financer i les regles fiscals. D'acord? Doncs comencem ja amb la primera part, que seria l'estructura del pressupost d'ingressos. Com us deia, els ingressos doncs, estan classificats en una versió econòmica, per capítols pressupostaris, igual com les despeses, també les tenim per capítols pressupostaris. Llavors, aquí, aquesta classificació va del capítol 1 al capítol 9. Que veieu, aquesta classificació és homogènia
a totes les administracions públiques espanyoles. Per tant, això us serveix també per mirar, si algun dia voleu mirar la classificació dels pressupostos d'ingressos de qualsevol ajuntament, de l'Estat, de les diputacions, etcètera, etcètera, doncs tenen sempre aquesta mateixa classificació. Tenim el capítol 1, on hi ha els impostos directes, el capítol 2, on es classifiquen els impostos indirectes, el capítol 3, i tenim el que són les taxes, les vendes de béns, els preus públics i altres ingressos, el capítol 4, les transferències corrents, i el capítol 5, els ingressos patrimonials. I aquí d'alguna manera em quedo, perquè fins aquí és el que anomenem ingressos corrents. A continuació tenim el capítol 6, que hi ha l'alienació d'inversions reals, és a dir, les vendes d'inversions. El capítol 7, les transferències de capital. Aquí, i tenim aquests dos capítols, formen els ingressos de capital. Llavors tenim que els ingressos corrents més els ingressos de capital formen els ingressos no financers. I després tenim dos capítols que són els financers, que són la variació d'actius financers i la variació de passius financers. Des d'un punt de vista de l'anàlisi dels ingressos, en la majoria de casos, doncs el que es fa és analitzar els ingressos no financers, que serien els de capital i els corrents, com s'expliquen aquí en aquesta pàgina. I em preguntareu, quina diferència entre els impostos directes i els indirectes? Doncs mira, per exemple, els directes són els que graven la renda i la riquesa d'un contribuent. En canvi, els impostos indirectes són els que graven el consum, les transaccions, etcètera, etcètera. O sigui, per tant, els directes és en funció de la renda i la riquesa que un contribuent té, i en canvi els indirectes és doncs, sobre el consum, per exemple, que fa aquell contribuent. D'alguna manera, els impostos directes doncs, són els més habituals, perquè, per exemple, hi ha l'IRPF, com veureu després, doncs, que és un impost que la gent el té molt clar que el paga. En canvi, els indirectes, doncs, moltes vegades, no ens donem compte que el paguem, no? Com per exemple l'IVA, en el cas de l'Estat, que té un impost indirecte que és l'IVA, que quan anem a comprar a qualsevol lloc, doncs paguem l'IVA sense donar-nos en compte la majoria de vegades. Ara anem a veure cada capítol què hi ha a dins del que és el pressupost de la Generalitat. Perquè ja us he dit que aquesta classificació és una classificació homogènia a totes les administracions públiques. Ara, el que hi ha dintre dels impostos directes, indirectes, etcètera, etcètera, doncs és diferent en funció dels impostos que hi hagi, per exemple, en aquella administració. En el cas del que és la Generalitat, què tenim a dintre dels impostos de capítol 1 i de capítol 2? Mira, de capítol 1 tenim aquests impostos en el pressupost de la Generalitat. Per un cantó tenim el tram autonòmic de l'IRPF. O sigui, dintre del pressupost dintre de l'IRPF, doncs hi ha una part que forma part dels ingressos de la Generalitat. Quan nosaltres anem a pagar l'IRPF, doncs potser no ens donem compte de que una part d'allò que paguem, o quan ens retenen a la nòmina, per exemple, una part d'allò que paguem va a parar a la hisenda de la Generalitat i l'altra part va a parar a l'Estat. Per tant, en el pressupost de la Generalitat hi tenim com un impost molt important en termes quantitatius, com veurem després, el tram autonòmic de l'IRPF. Després hi ha un altre impost, que és el de grans establiments comercials, que és aquest impost que paguen les grans superfícies, no? I que també és un impost directe. Llavors tenim l'impost de successions i donacions, l'impost sobre el patrimoni, el d'habitatges buits, l'impost sobre els dipòsits en entitats de crèdit i l'impost sobre els actius no productius de les persones jurídiques. Aquests són els impostos directes que estan en el pressupost de la Generalitat. Si miréssim el pressupost de l'Estat, doncs hi haurien uns altres, perquè té uns altres impostos directes. Si anem a veure els impostos indirectes, doncs tenim l'impost sobre transmissions patrimonials i actes jurídics documentats, l'impost sobre el valor afegit, o sigui, també igual com us he dit, que del tram autonòmic de l'IRPF hi ha una part que va
a l'Estat i una part que va a la Generalitat, doncs amb l'IVA també hi ha una part que va a l'Estat i una part que va a la Generalitat. Després tenim una sèrie d'impostos sobre consums específics, no? Que, per exemple, doncs, poden ser els imposts sobre alcohols, sobre hidrocarburs, sobre tabac, tots aquests impostos. Aquests diem que són cedits, perquè aquests són uns impostos que són de l'Estat, però que ens els ha cedit a la Generalitat i a les comunitats autònomes. Llavors també tenim uns impostos propis que ha creat la Generalitat, l'impost sobre estades en establiments turístics o l'impost sobre begudes ensucrades. I aquí serien aquests impostos que graven el consum d'una sèrie de productes, l'alcohol, els hidrocarburs, el turisme, les begudes ensucrades, etcètera, etcètera. Després tenim una sèrie d'impostos que els hem agrupat en el que en diem impostos mediambientals, que tots són impostos que ha creat la Generalitat, perquè la Generalitat, amb ús de la seva capacitat, doncs pot crear impostos propis. I llavors un camp on ha creat impostos és en el camp mediambiental. Llavors tenim aquests impostos a les emissions de gasos, emissions d'òxid de nitrogen, els de les emissions de CO2 dels vehicles i el d'instal·lacions que afecten el medi ambient. I després tenim altres impostos, vale? Que encara que no tinguin el nom d'impost, és en essència un impost, i llavors tenim el gravamen de protecció civil i els tributs sobre el joc. Llavors, dintre de l'estructura de la classificació del pressupost, també tenim un apartat que diu impostos extingits per si hi ha en algun moment algun impost doncs, que s'ha extingit anys enrere, però que encara doncs, hi hagin alguns ingressos que es vagin ingressant d'altres anys. Aquesta és l'estructura dels capítols d'impostos directes i indirectes. Després perdona, tenim... Montse. Sí. Ens pregunta la Laura Quintana què són actius no productius de persones jurídiques. Sí. Aquest és un impost que va crear la Generalitat, vale? per gravar aquells actius que tenen les empreses, les persones jurídiques, però que no són productius, perquè les empreses doncs, poden tenir actius, béns, cotxes, vaixells, pisos, coses que no formen part pròpiament de l'empresa, d'una entitat jurídica, però que no són productius, que no formen part de la cadena de producció. No? I per tant, llavors, la Generalitat va crear aquest impost per gravar, doncs, en essència, doncs, tots aquells actius que puguin tenir les empreses però que no formen part de l'empresa. Seria aquesta la resposta. És un impost que no és que generi com molt rendiment, però, bueno, però era una mica per corregir aquest efecte de que hi ha moltes empreses i persones jurídiques que posen doncs, béns al nom de l'empresa, no? Per no gravar, per no que no es gravi com a contribuent i com a persona. Perquè com a persona física això estaria gravat en l'impost de patrimoni. Seria aquesta la diferència. Vale? Hi ha una altra pregunta d'en Marc Barberà que ens pregunta què és el gravamen de protecció civil. Sí, aquest és un gravamen que es paga que paguen les algunes empreses dedicades al tema de protecció civil. O sigui, per finançar, això és un gravamen per finançar tot el que es refereix a la protecció civil. O sigui, tota la despesa de protecció civil es finança amb aquest gravamen. Vale? Després... Perdona, Montse. No, aquí Muñoz Sirviente ens pregunta, l'impost de societats és un impost directe que ingressa totalment l'Estat, oi? Això ens pregunta. Sí, això és, la resposta és sí. Les societats és un impost directe que paguen les societats, les empreses, pels seus beneficis que tenen, i aquest és un impost que és íntegrament de l'Estat. Vale. Ara sí que puc continuar. Sí? Sí, de moment ja està. Molt bé. Continuo, doncs. Llavors, bé, el capítol 3, on hi ha les taxes, les vendes de béns, serveis i altres ingressos, aquí s'inclouen totes aquelles ingressos,
les taxes, els preus públics, no?, que paguen els contribuents per tenir un servei públic. No? O sigui, la diferència entre un impost i una taxa és que amb una taxa reps una contraprestació. En canvi, tu concreta, no? Amb un impost, doncs tu pagues un impost per rebre un servei conjunt, no?, de tota aquella administració, en el cas que estem parlant, doncs tots els serveis que presta la Generalitat, o una part d'ells, important, es financen amb tots aquells impostos que han anat pagant els ciutadans. En canvi, aquí, quan parlem de taxes i vendes de béns, aquí és quan ja reps una prestació de servei, no? Quan reps un servei, no? Per exemple, doncs aquí tenim posades doncs tot el tema doncs dels possibles copagaments pel tema de la dependència, per posar un exemple, no? També tenim doncs el que en diem altres tributs, com són alguns cànons, per exemple el cànon de l'aigua, no? Perquè aquesta estructura del pressupost afecta no només a el que seria la Generalitat, sinó que afecta a totes les entitats. Per tant, el cànon de l'aigua que ingressa l'Agència Catalana de l'Aigua, doncs és un cànon que estaria posat aquí en aquest capítol. I llavors també poden haver reintegraments i altres ingressos que puguin haver-hi. Llavors estan tots posats en aquest capítol 3, que és un capítol que hi ha, que la més important és el tema de les taxes i les vendes de béns, i llavors els altres són ingressos més aleatoris d'alguna manera, que són, poden canviar molt un any de l'altre, depèn del que hagi succeït en aquell any. Després tenim les transferències corrents, vale? Que aquí estan classificades en funció de d'on venen aquestes transferències i d'on poden venir unes transferències en el pressupost de la Generalitat. Doncs poden venir del sector públic de l'estat estatal, per tant, de l'Estat, de les organitzacions autònomes estatals, de totes les estructures dels Estat. Poden venir de la mateixa Generalitat, perquè els organismes autònoms es financen a través de transferències de la que és la Generalitat. Poden venir d'entitats autònomes de la Generalitat, pot ser que una entitat autònoma passi diners a una altra o que passi diners a el que és la Generalitat en sentit estricte, és a dir, als departaments. Pot venir d'altres entitats del sector públic, d'alguna empresa, d'alguna fundació, d'ens o locals, d'algun ajuntament, de les diputacions, d'empreses privades, també poden venir, de famílies o institucions sense finalitat de lucre, o també de l'exterior, bàsicament dels fons europeus. Per tant, els capítols de transferències corrents doncs es classifica en funció de l'origen d'on ve aquella transferència. Vale? Puc passar. Perdona, Montse, una pregunta sobre les taxes. Diferència entre taxa i tribut? Perquè a la taxa tu reps directament una prestació, no? I el tribut no. Saps? O sigui, la taxa tu reps a canvi. Si tu, per exemple, no ho sé, a nivell estatal, tu et vas a fer el DNI, no? Doncs tu pagues una taxa per tenir el DNI. En canvi, quan és un tribut, ja és un caràcter més, diguem-ho així, coactiu, no? Perquè tu has de fer allò sí o sí, en funció del que hagis actuat, no? Si ja tens, per exemple, un impost sobre la renda, doncs si tu tens una renda, pagues aquest impost. Si tu consumeixes, pagues l'IVA, però tu no reps res a canvi. Tu pagues l'IVA i ja està. En canvi, quan és una taxa, doncs tu reps un servei. Llavors també ja aprofito per dir-te la diferència entre taxes i preus públics, que seria el que en diem aquí prestació de serveis. O sigui, la diferència bàsicament entre una taxa i un preu públic és quan aquell servei que tu ven, que tu reps a canvi, és un servei estrictament públic o és un servei que també el proveeix el sector privat. No? Això sembla una mica una cosa estranya, però us poso un exemple que ho veureu més clar. Per exemple, les taxes universitàries, que tots en diem taxes universitàries, en essència és un preu públic. Per què? Perquè hi ha universitats privades que també proveeixen aquest servei de l'educació universitària. Llavors, quan un servei és estrictament públic, per exemple, us posava un altre exemple, el DNI, perquè és el primer que m'ha vingut al cap, que no és el cas de la Generalitat, però hi ha molts serveis que dona la Generalitat, no sé, les llicències
de coses de caça i de pesca, és de les coses que és del pressupost de la Generalitat, això, doncs, no hi ha ningú, ni cap ens públic que et pugui donar aquesta llicència. Per tant, és una taxa. I, en canvi, quan tu pots anar al sector públic o al sector privat, per entendre's, és un preu públic. És aquesta la diferència. Vale? Continuo. Continuem amb els ingressos, l'estructura d'ingressos. I aquí tenim el capítol 5, que són els ingressos patrimonials. I això què són? Doncs són els interessos que pugui ingressar la Generalitat de préstecs que hagi fet. La Generalitat pot fer un préstec, per exemple, amb una empresa pública de la seva jurisdicció, o pot tenir interessos de dipòsits en els comptes del financers que pugui tenir. I altres tipus d'ingressos financers. Aquí també hi podria haver, per exemple, doncs, no sé, els lloguers, no? Si llogues un espai, doncs tens un ingrés. I en aquest cas serien els ingressos patrimonials. Fins aquí, o sigui, des del que és el capítol 1, 2, 3, 4 i 5, són els ingressos corrents. Això tinguem-ho present perquè més endavant doncs, ens servirà per distingir alguns aspectes que mirarem després. Per tant, ingressos corrents, que serien, com si diguéssim, els ingressos habituals que té una administració. Els que fa funcionar el dia a dia. No? Els impostos doncs, sempre hi són, les taxes sempre hi són, transferències corrents també sempre hi són. En canvi, quan anem a les de capital, ja són més específiques i podríem dir-ne extraordinàries. No? Per exemple, tenim el capítol 6, que és l'alienació d'inversions reals, que aquí hi ha tot el que siguin les vendes d'inversions de la Generalitat. Això no és una cosa que podríem dir-ne normal i corrent. Fixeu-vos que quan diem corrent, és l'espesa corrent. Per tant, aquí és quan hi ha una venda de terrenys, d'edificis, de maquinària, hi ha tota una sèrie de classificació de vendes que pugui fer doncs, la Generalitat de les seves inversions que hagi fet. No? Les vendes d'edificis, vendes de terrenys, material de transport, tota una sèrie de classificació que hi ha possible per incloure en aquest capítol. I avanço ja i passem al capítol 7 de transferències de capital, que de la mateixa manera que hem vist les transferències corrents, la seva classificació, doncs llavors aquí tenim la de transferències de capital, que és exactament la mateixa, que és en funció de l'origen de les transferències de capital. O sigui, de l'Estat, del sector públic estatal, de l'administració de la Generalitat, de les entitats autònomes, d'altres entitats del sector públic, de corporacions locals, d'empreses privades, de famílies i institucions de finalitat de lucre i de l'exterior. La diferència entre ingressos, transferències corrents i de capital és aquesta. O sigui, les transferències de capital són per finançar despeses de capital. És a dir, són ingressos que té en aquest cas la Generalitat, per finançar despeses de capital, per fer inversions directes, per transferir, per donar subvencions de capital a una entitat local, a un ajuntament, a una empresa, el que sigui, a una empresa pública, el que sigui. Per tant, la diferència entre corrents de capital és que les transferències de capital s'han de destinar a gastar en despeses de capital, que ja vau veure quines eren. Per tant, aquí ja tenim tots els ingressos no financers explicats. Fins aquí. Ara anem a veure els ingressos que en diem financers. Què és el capítol 8 que li hem dit variació d'actius financers? Doncs això, aquí hi tenim doncs, aquells aspectes com el reintegrament dels deutes. No? Si, per exemple, doncs, la Generalitat, imagina't, no, ha fet un préstec amb una empresa de la Generalitat seva, quan li torna el capital que li ha deixat, doncs estan aquí, reintegrament dels deutes o de préstecs i bestretes. Vale? Aportacions de capital que pugui rebre, aquí en aquest cas una empresa pot rebre una aportació de capital que li ingressa capital, no? I també està en aquesta variació d'actius financers. És el que et fa determinar
aquells actius financers, aquells actius, no?, que té una administració. I la versió de passius financers, doncs, no és ni més ni menys que el que serien, doncs, els préstecs i el deute que tingui, doncs, aquella administració. Bàsicament, en el cas de la Generalitat, doncs, la majoria són o deute públic, d'emissió de deute públic, que ara últimament, doncs, no n'hi ha. En canvi, el que hi ha són préstecs i altres crèdits. Val? No sé si hi ha alguna pregunta aquí de l'estructura econòmica dels ingressos. No, de moment no. Molt bé, molt bé. Bueno, fins ara, doncs, hem vist els grans conceptes, doncs, que hi ha a cada capítol pressupostari. Però llavors, si volem anar a desglosar-ho una mica més, us he posat aquí un exemple, veus que seria l'estructura del pressupost de la Generalitat del capítol 1. Us he posat el capítol 1, eh? Si us hi fixeu, doncs els capítols estan ordenats per subclassificats per articles, després hi ha els conceptes i després hi ha les aplicacions. Si mirem, per exemple, aquí, què tenim? Doncs aquí tenim el que és el capítol 1, impostos directes. Si veieu, doncs, aquest capítol 1 primer es classifica en articles, que en aquest cas és sobre la renda o sobre el capital, que llavors l'article, el capítol 1, allò serà l'article 1.0, 10, i l'article 11 sobre el capital. Això serien els articles. Vale? Llavors, com a conceptes, què tenim? Doncs en aquest cas tenim un concepte que és l'IRPF, el tram de l'IRPF, que en aquest cas llavors feies un dígit, i l'impost sobre grans establiments comercials, que és l'altre. En quant als impostos sobre el capital, tenim l'impost sobre successions i donacions, que és un concepte que llavors es desglosa entre successions i donacions. L'impost de patrimoni, que no es desglosa, perquè aquí tens l'opció, doncs, de les aplicacions, doncs, de posar-les o no posar-les, d'alguna manera. Vale? Per tant, l'impost sobre el patrimoni, el d'habitatges buits, el de dipòsits d'entitats de crèdit i el d'actius no productius de les persones jurídiques. Com això, doncs, ja és tots els altres capítols pressupostaris estan desglosats de la mateixa manera. Jo us he posat aquest exemple, això és el pressupost d'aquest any. Us he posat aquest exemple, però, vull dir, si voleu mirar, aquest seria potser la classificació més curta. Però, per exemple, si miréssiu el capítol de les taxes, doncs està molt més desglosat perquè té moltes més aplicacions. O el de les transferències de capítol 4, de corrents, també hi ha bastanta més classificació. Però perquè tingueu una idea de com s'estructura el pressupost de la Generalitat entre capítols, articles, conceptes i aplicacions, amb això jo crec que ja ho teniu més o menys clar. Vale? Llavors, ara també m'agradaria ensenyar-vos les xifres d'això, tot això que hem explicat, amb què es concreta. Doncs, per exemple, aquí tenim el pressupost d'ingressos de la Generalitat del 2022, aquest que hem acabat d'aprovar. Si us hi fixeu, a la primera columna, o sigui, cada fila, són l'estructura econòmica que hem vist ara, impostos directes, indirectes, taxes, transferències corrents, ingressos patrimonials, corrents, tota aquesta classificació. Si us hi fixeu, doncs el pressupost llavors està, té diferents àmbits. Ahir crec que ja ho vau veure també, no? O sigui, hi ha el pressupost del que seria la Generalitat, que és la primera columna. Hi ha el pressupost del que són totes les entitats autònomes administratives juntament amb el CatSalut, que és l'altra columna. Després hi ha les entitats autònomes comercials i financeres, que veieu que és molt poc important perquè aquí només hi ha l'entitat autònoma del DOC. Llavors tenim una sèrie del que agrupem com a empreses públiques, que hi ha entitats de dret públic, hi ha societats mercantils, societats anònimes, hi ha consorcis, hi ha fundacions. Tot això forma part del pressupost de la Generalitat. O sigui, quan parlem del pressupost, que hem aprovat el pressupost, doncs l'hem aprovat dins de tot el que forma part aquest àmbit del que és la Generalitat total. O sigui, tot el sector públic de la Generalitat és aquest. Llavors, aquí, si mirem les xifres,
doncs veiem que el que és el pressupost de la Generalitat, en sentit estricte, és la que té un pes més important, si us hi fixeu, no? Perquè, clar, és qui recapta doncs, tots els impostos, qui rep doncs, una major part de transferències, eh? I s'endeuta també, no? Si veieu el capítol 9 de passius financers, també veieu doncs, que és, qui s'endeuta és bàsicament la Generalitat, eh? Llavors, com es financen les altres administracions, no? El que és l'altra part del sector públic. Es financen, doncs, bàsicament, si us hi fixeu, molta part amb taxes o vendes de béns, sobretot el que són les empreses i els consorcis, però, en canvi, les entitats autònomes administratives es financen bàsicament amb transferències. Vale? Llavors, i d'on són aquelles transferències? Doncs són les transferències de la Generalitat. Llavors, com que entre tots aquests àmbits hi ha com transferències entre ells, per saber el total del pressupost de la Generalitat s'han d'eliminar aquestes transferències, aquestes operacions que es fan entre uns i els altres, perquè si no les comptarien dues vegades. A tal efecte, per això hi ha aquest quadre, aquestes dades dels ingressos consolidables. Aquí, si us hi fixeu, del total, si sumessin tots els ingressos de tots, un per un, són en total, comptant els financers, sortint aquests 77.000 milions d'euros. Però, com que n'hi ha 24.000 que es passen entre uns i els altres, val? Llavors, en definitiva, els ingressos consolidats són aquests 53.554 milions d'euros. Que si mirem els que són els no financers, que són, ja us deia, els que analitzem i els que treballem més, són aquests 37.806. Llavors, aquí, si tu preguntes quan és el pressupost d'ingressos de la Generalitat, no? Bueno, doncs té moltes respostes, com podeu veure, no? Pots agafar el total, no? El total de tots els ingressos, pots agafar els no financers, pots agafar els de la Generalitat, vull dir, i diferents àmbits. Per això, moltes vegades, doncs, poden sortir xifres diferents del pressupost. No és que estiguin diferents, és que s'ha de tenir en compte en quin àmbit estem treballant, i estem analitzant i estem mirant. És molt diferent una cosa de l'altra. Per poder visualitzar una mica més el que seria doncs, l'estructura aquesta d'aquest pressupost, doncs aquí us he fet aquest quadre perquè veiem quins són els ingressos més rellevants. En el banc d'esquerra hi tenim el total dels ingressos, per tant, aquells 55.000 milions d'euros, ja no recordo, quin pes té cada un dels capítols. Veus? I a la dreta tenim el mateix quadre, però comptant els ingressos no financers. Si us hi fixem, a la banda esquerra, doncs el capítol 9, que és el capítol del deute, té un pes important. Fixeu-vos, té un 26,9%. Per tant, això vol dir que les operacions de deute tindran aquest pes en el pressupost total de tot el que és el sector públic de la Generalitat. En canvi, si mirem el de la dreta, que hem tret aquests ingressos financers, veiem llavors que el que són els impostos, el capítol 1 i el capítol 2, són els que aporten la major part de recursos a la Generalitat. Aquells impostos que vèiem en principi, el tram autonòmic de l'IRPF, l'IVA, els transmissions patrimonials, tots aquests impostos doncs, arriben a pesar, doncs, que veieu aquí, més del 65% de tot el pressupost no financer de la Generalitat. Un altre capítol important seria doncs, el capítol 4 de transferències corrents. També té un pes important que aquí representa el 22%. I després ja anem al capítol 3 de les taxes, un 7,6%, i llavors els altres capítols, ja veieu, el capítol 5 té molt poca rellevància, el capítol 6 també, i el capítol 7 doncs, té un petit 3% del total dels ingressos no financers en termes consolidats sempre. Per tant, això és tot el pressupost del sector públic de la Generalitat. Com us he dit abans... Perdona, Montse. Que han sortit dues preguntes referents a l'import total de pressupost consolidat.
que ens sí. diuen que el pressupost d'ingressos és de 53.554,2 milions, mentre que ahir a despeses van dir que era de 42.169 milions d'euros. Perquè era un altre àmbit. Devia ser un altre àmbit, segurament. Eh? O era l'àmbit, el SEC, no sé, ja ho podem mirar. Eh? Digues, Oriol. El que jo he comprovat així ràpid és que, com a poc, el capítol 9 no el comptaven ahir. Ah, sí. Sí, perquè que des del punt de vista de la despesa, doncs moltes vegades compta fins al capítol 8, perquè el capítol 9 de despesa és totes les amortitzacions del deute que has de pagar. No? Llavors, moltes vegades es presenta el pressupost fins al capítol 8, val? I després el capítol 9 es considera en termes nets, perquè, o sigui, el capítol 9 són tot el deute que tenim. No? Llavors, per la part de la despesa són les amortitzacions de deute que tu has de fer. Però aquestes amortitzacions de deute que tu has de fer, tu com les finances? Les finances endeutant-te una altra vegada. Per tant, aquests ingressos aquí de passius financers, aquests 14.000 milions d'euros, són per finançar també aquelles amortitzacions de deute. Eh? Per tant, per això moltes vegades el que es fa, aquí no ho hem fet, és presentar el pressupost del capítol 9 en termes nets, que seria realment aquell dèficit que tu tens. Eh? Vale? Hi ha una altra... Bueno, una pregunta que havia quedat d'abans. Els interessos d'un préstec van al capítol 3? Els interessos d'un préstec que hagi fet la Generalitat, és que els interessos pot ser o que els ingressis o que els hagis de pagar. Si tu has de pagar en el capítol de despeses, els interessos van al capítol 3, perquè la Generalitat s'ha endeutat, no? I paga uns interessos i van a capítol 3 de despesa. En canvi, si és al revés, que la Generalitat ingressa uns interessos perquè ha pogut fer un préstec amb una empresa pública i també li cobri uns interessos, doncs llavors és el capítol 5 d'ingressos. És que són dues coses diferents, si els ingressos els pagues o si els ingresses. És aquesta diferència. Per això ahir us devien dir que era el capítol 3 i aquí ara us dic que és el capítol 5 perquè un és despesa i l'altre és ingrés. Es referia als interessos d'un crèdit donat per la Generalitat. Capítol 5, gràcies. Ah, i una última pregunta de moment. Respecte al deute públic, la Generalitat té accés actualment a emetre deute als mercats de capitals? Bueno, per accedir als mercats de capital, tu has de tenir doncs, les condicions financeres per poder accedir als mercats. Llavors, fins ara, la Generalitat no accepta els mercats internacionals perquè ha decidit doncs, anar al mercat que li proporciona, que no és mercat, que li proporciona el deute el que seria l'Estat. O sigui, l'Estat fa uns préstecs a la Generalitat del Fons de Liquiditat Autonòmica. Llavors, si tu vols anar al mercat, has de tenir unes condicions, no? Has d'intentar assolir un principi que diuen ells de prudència financera. Per tant, has de tenir, assegurar uns tipus d'interès que et costarà amb un límit. Per tant, ara per ara, la Generalitat no ha accedit al deute públic ni tampoc ha accedit a tenir un préstec amb una entitat financera que no sigui l'estatal. Però sí pel que estan dient, la intenció de la Generalitat és anar als mercats, no? Perquè d'aquesta manera doncs, tens molta més liquiditat que si t'has sotmès doncs, a les condicions del Fons de Liquiditat Autonòmic de l'Estat. Eh? Avanço, doncs. Aquí fèiem aquell gràfic, val? Llavors, aquí ja us he posat també perquè veiéssiu la diferència dels ingressos, no? Del volum d'ingressos, segons considerem diferents àmbits del pressupost. Per exemple, si mirem el que és la Generalitat en sentit estricte, ja hem vist que eren aquests 34.067 milions d'euros.
Si llavors hi sumem el que siguin doncs, totes les entitats autònomes i el CatSalut, doncs tenim aquests 34.148 milions d'euros, que és una altra xifra del pressupost d'ingressos no financers de la Generalitat. Després, si ens n'anem, si afegim també l'ICS, val? Perquè l'ICS és una entitat pública, però en molts casos l'hem de tractar dintre de l'àmbit del sector públic administratiu. I llavors aquí doncs, ja és una mica més alt, no? Que són, hi ha els 34.213 milions d'euros. Si llavors hi afegim i volem considerar el que es considera el que és una administració pública, perquè aquí hi ha com una distinció entre sector públic i administració pública. O sigui, el sistema de comptes europeus SEC, no? determina i classifica totes les entitats d'una administració si forma part del que és administració pública o sector públic. Per tant, sector afegit al sector empresarial. Llavors, com que moltes de les entitats públiques de la Generalitat formen part, segons la metodologia del SEC, d'aquest àmbit d'administració pública, doncs ja hi sumem aquí moltes més empreses i entitats públiques i arribem a assolir els 37.504 milions d'euros del que és l'àmbit SEC. Això també serà important tenir present que quan parlem a nivell comparatiu amb altres administracions, doncs la majoria de vegades es fa en aquest àmbit SEC, perquè és l'àmbit d'administració pública, el que considerem públic d'administració, el que està fora del mercat. No? Llavors, els que estan fora del mercat són totes les entitats empresarials que serien, allò, si els hi sumem, serien tot aquest conjunt del que és el sector públic de la Generalitat, que seria aquests 37.806. Veieu que la gran diferència de volum és quan afegim doncs, aquelles entitats públiques que es consideren administració pública. I, per exemple, doncs, un dels criteris que es considera administració pública és com es financen aquelles entitats. No? Si aquelles entitats es financen majoritàriament com a través de la Generalitat, doncs és com si fos una administració pública. Si no té ingressos de mercat, per alguna manera, doncs llavors és una administració pública. Per tant, això, aquesta metodologia és a nivell europeu i cada any es determina doncs, quines entitats de la Generalitat formen part de l'àmbit SEC, no? Perquè quan estàs dintre de l'àmbit SEC, ja ho veurem després quan parlem de les regles fiscals, doncs quan estàs en el SEC doncs, estàs subjecte a totes aquelles regles fiscals. Per tant, és molt important saber quina entitat està sotmesa a totes aquelles normes del SEC. Aquí veieu, doncs ja veieu per l'import, no? Doncs que hi ha moltes empreses de la Generalitat, la gran majoria estan adscrites a lo que és àmbit SEC. I a més, la Intervenció General de l'Estat cada any doncs, analitza quines són aquelles entitats públiques que formen part del SEC i les que no. Per tant, això és un àmbit que es pot anar movent amb el temps, no? Perquè si tu, doncs, si una entitat doncs, es finança a més d'un 50% amb transferències de la Generalitat, ja forma part de l'àmbit SEC. Per tant, hi pot haver alguna entitat doncs, que estigui un any al 45%, no m'invento, no? I l'any següent estigui al 53% i llavors ja cau ja va parar l'àmbit SEC. Per això llavors sempre hi ha una llista com si oberta, no? De dir, ara tot això també és l'àmbit SEC, doncs va, àmbit SEC, tornem i llavors està sotmesa a aquelles regles fiscals, bueno, que ara ja ho he dit abans, que estan suspeses, però que més endavant doncs, es tornaran doncs, a visualitzar. Val. Després us volia posar també aquest quadre perquè en el de les dades del pressupost del que és la Generalitat, en el qual aquest any tenim una novetat que són aquests fons Next Generation. Llavors, aquí, si veiem, per exemple, el pressupost no financer que hem vist abans de la Generalitat, que eren aquests 34.067 milions o els 48.863 que tenim del total d'ingressos del que és la Generalitat, però tenim una part important
incorporat en el pressupost, que són aquests fons nous de la Unió Europea, els fons Next Generation, val? Que també tenen un pes molt important, com podeu veure, en el pressupost de la Generalitat. Són aquests 1.952 milions d'euros d'aquests fons Next Generation, que veieu que són, hi ha una part que són transferències corrents, una part que són transferències de capital i una part que són romanents de tresoreria de l'any anterior. Perquè una part d'aquests fons Next Generation que es van ingressar a l'any 2021, però s'executaran el 2022 i, per tant, per això estan aquí en el pressupost doncs, del 22. Si us hi fixeu, doncs, aquests ingressos doncs, suposen un import important en el pressupost de la Generalitat i un creixement important. No? Si entenem, per exemple, si parlem dels ingressos no financers del que són el total del pressupost de la Generalitat del 22 respecte al 20, perquè el 20 era l'últim pressupost aprovat, el 21 vam fer tenir pressupost prorrogat, per tant, aquí està comparat amb el 20, doncs ja és un creixement del 7,1%. En canvi, si excloem aquests fons de Next Generation, l'increment ja és d'un 3,9% del que serien els ingressos de la Generalitat en sentit estricte, per dir-ho d'una manera, sense comptar aquests addicionals que estaran en el pressupost doncs, durant 2 anys o 3, val? Per tant, llavors tornarem a anar a la primera columna, per entendre'ns. Aquí, si aneu veient doncs, el creixement de la variació dels ingressos, doncs, potser us sobtarà veure algunes reduccions, no? Per exemple, el dels impostos indirectes, no? Aquest menys 11,4%, i això es deu a que, clar, aquí estem comparant amb el pressupost del 2020. I el pressupost del 2020 era un pressupost prepandèmia, per d'alguna manera. No? Per tant, les previsions inicials que teníem eren unes doncs, de que els impostos doncs, tindrien un increment normal i corrent, per d'alguna manera, i sense preveure doncs, la disminució, la reducció d'impostos, de recaptació d'impostos que hi va haver durant el 20. Per tant, i això en el pressupost, quan hem fet el pressupost 22, doncs ja hem adequat les previsions d'impostos a la realitat actual. Per tant, per això hi ha aquest menys 11,4% que potser doncs, us podria sobtar de veure una reducció tan important. Vale? I després, i per acabar ja el que seria l'apartat primer dels ingressos, us he volgut posar aquí els ingressos del model de finançament. O sigui, és important que tinguem present com és l'estructura del model de finançament que tenim ara. O sigui, els ingressos del model de finançament estatal, que és tot això que estem dient que s'ha de revisar, etcètera, té un pes molt important en el pressupost de la Generalitat. Fixeu-vos que suma 25.000 milions d'euros. Vale? Per tant, és un impost, és un apartat important. Això. Llavors, si volem, clar, en el pressupost de la Generalitat, doncs no està classificats els ingressos com els del model de finançament. Val? Llavors, jo us he volgut posar aquí quins eren, no? Perquè veiéssiu la rellevància de tot això, i també us he posat en quin capítol estan adscrits cada un d'aquests ingressos. Per un cantó tenim el que anomenem, que ja us ho he dit abans al principi, el que són els tributs cedits parcialment. Aquests tributs són uns tributs que són compartits d'alguna manera entre l'Estat i la Generalitat. I això passa a totes les comunitats autònomes de règim comú, excepte el País Basc i Navarra, com ja sabem. No? Llavors, aquí, si us hi fixeu, doncs, aquests impostos cedits parcialment són molt importants. O sigui, en termes quantitatius. Són, per exemple, doncs pesen gairebé un 84%, no? de tots els impostos, de tots els recursos del model de finançament. L'IRPF, fixeu-vos, és el que té un pes molt important. Un 45% de tot el model de finançament és l'IRPF. L'IVA, l'impost de la borsa del tabac, els hidrocarburs, etcètera. Aquests són els impostos que tenen una rellevància més important. Després, hi ha uns altres impostos que en diem tributs cedits totalment. Aquests impostos són cedits de l'Estat, per tant, són la normativa
originària és de l'Estat, val? I llavors aquests impostos, el seu rendiment està cedit totalment a la Generalitat. I són tots aquests impostos que hi ha aquí, successions i donacions, el de patrimoni, el dipòsit d'entitats de crèdit, transmissions patrimonials i actes jurídics documentats, el tribut sobre el joc, l'impost sobre l'electricitat i el de determinats mitjans de transport, que és aquest, el de matriculació. Aquí us hi fixeu, doncs, que els tributs cedits parcialment tenen un pes molt més important que els tributs cedits totalment. I això per què? Doncs primer et semblaria, si tu veus només el nom, dirà parcialment o totalment, et semblaria doncs, que els cedits totalment han de tenir més rendiment. Però clar, si mirem quins són els tributs cedits parcialment, que són doncs, l'IRPF i l'IVA, que tenen aquest gran poder recaptador, doncs veiem ja que els tributs cedits parcialment doncs, són els que tenen més rellevància. Per acabar amb el que són tot el que del model de finançament, hi ha unes transferències que l'Estat ens dona, que són per un cantó el Fons d'Eficiència Global i per un altre cantó hi ha una altra transferència que fixeu-vos que és negativa, que és el que en diuen fons de garantia. Aquest fons és un fons que estableix el model de finançament actual en el qual aquelles comunitats que tenen una capacitat fiscal superior a la mitjana, superior a la seva índex de necessitats que han calculat, que és perquè m'entengueu la població, val? Doncs llavors han de fer una aportació a la resta de comunitats autònomes. Val? Per tant, aquí hi ha uns xifres negatives i per tant veiem que el total del model de finançament és 25.207, que és un 85% dels ingressos no financers, sense comptar, aquí no comptem tampoc les transferències que la Generalitat fa d'intermediària entre l'Estat i les ens locals, per simplificar. Llavors, aquí el que potser us sorprendrà és dir, bueno, però l'IRPF, si jo vaig a pagar l'IRPF a l'agència estatal, no? Com l'IVA, com s'ingressa la Generalitat? Doncs aquests tributs cedits parcialment s'ingressen a través del que en diem bestretes. No? O sigui, l'Estat a finals de l'any et fa una previsió de el que tu ingressaràs a través d'aquestes bestretes, val? A través dels seus càlculs que fa ell en funció de com preveu que creixeran aquests impostos l'any següent, l'exercici següent, doncs et fa el que en diem unes bestretes i llavors aquestes bestretes cada mes, no?, va ingressant la part proporcional d'aquella bestreta. I no és fins al cap de 2 anys que fa una liquidació, perquè l'Estat fa unes bestretes d'acord amb les seves previsions, però clar, al cap de l'any, doncs, aquelles previsions doncs, no s'acaben de complir mai exactament, evidentment, i llavors al cap de 2 anys es fa una liquidació d'aquest import, no? I si diu doncs, que les bestretes eren, m'invento, 100 i a tu, a l'hora de liquidar, doncs són 120, doncs t'ingressa 120. I ja està, és aquesta història. Per tant, això potser us semblarà que és una cosa com molt interna, però sí que això pot perjudicar als ingressos de la Generalitat, a l'evolució, perquè aquestes bestretes depenen dels càlculs que hagi fet el Ministeri. No? I llavors aquella liquidació dependrà de l'error que hagi fet en aquells càlculs. Però el problema és que aquella liquidació, com que la fa al cap de 2 anys, doncs llavors doncs, el problema és que els ingressos de la Generalitat no estan com molt acompassats, diguem-ho d'aquesta manera, amb el que seria l'evolució de l'economia i l'evolució dels impostos realment recaptats. No? Llavors això bueno, doncs, sembla doncs, que en comptes de tenir un impost sobre la renda en el qual doncs, la gent, quan paguem aquest impost o quan fa les retencions, allò ja forma part del pressupost d'ingrés de la Generalitat i no és exactament així, sinó que té tota aquesta sistemàtica. Vale? Jo fins aquí he acabat el primer apartat del pressupost d'ingressos. No sé si hi ha alguna pregunta addicional. Oriol. Hi ha alguna? Sí, hi ha 3 preguntes que han sorgit. Digues. La primera,
Quan se sent als mitjans de comunicació els polítics que parlen d'harmonització fiscal, això què vol dir? Sí, això vol dir que en algun dels impostos, sobretot en aquests impostos cedits totalment, la Generalitat pot decidir, i totes les comunitats autònomes poden decidir doncs, aquells elements de l'impost que digui la normativa. Per exemple, en l'impost de successions, doncs, la Generalitat i totes les comunitats autònomes doncs, poden determinar, doncs, poden canviar doncs, el tipus impositiu, les deduccions, les bonificacions, etc. No? Llavors, amb els anys, doncs, les comunitats autònomes doncs, han anat modificant aquest impost, no? Sobretot el de successions, el de patrimoni, transmissions patrimonials, i, bla, i aquesta modificació que pot ser com a l'alça o a la baixa, no? I cada comunitat autònoma doncs, pot modificar aquests impostos. Què ha passat? Que amb el temps doncs, hi ha hagut el que hem anomenat, s'anomena competència fiscal a la baixa. No? Llavors, què passa? Doncs que, per exemple, doncs, hi ha alguna comunitat autònoma, com per exemple Madrid, que ha sortit moltes vegades a la premsa, doncs, que està fent una important reducció de la pressió fiscal en els seus contribuents. No? Per exemple, doncs, ha bonificat l'impost de patrimoni, Madrid. Val? Per tant, en aquest nostre pressupost, que són aquests 649 milions d'euros, doncs, Madrid doncs, hi té un zero, per alguna manera. Llavors, què ha passat? Doncs que tot això ha anat fent doncs, que, clar, que per no perdre contribuents, doncs, moltes comunitats autònomes hagin també baixat impost. Per exemple, el de successions i donacions també està, en molts altres llocs, està molt anul·lat. Clar, arriba un punt doncs, que llavors doncs, es decideix doncs, que, clar, que no pot ser és que una comunitat autònoma elimini un impost, no? Perquè això és contraproduent per totes les altres. Llavors, per això s'està dient ara que el que es vol és harmonitzar. Què vol dir harmonitzar? Jo us he explicat una mica el problema. Què vol dir harmonitzar? Harmonitzar vol dir determinar alguns elements doncs, que no puguis modificar. O sigui, ara ja hi ha una mena d'harmonització, perquè, per exemple, doncs, les comunitats autònomes no poden modificar la base imposable d'un impost. No? Però sí que poden modificar el tipus i poden posar la bonificació. Per tant, en definitiva, poden canviar bastant aquell impost. No? Quan diem harmonitzar, doncs vol dir de posar unes normes comuns, no? Sobre com calcular algunes coses. Pot ser moltes coses d'harmonització fiscal, eh? Vull dir que pot abarcar molts elements. O pots usar, per exemple, doncs que un tipus mínim d'aquest impost, que no pots baixar menys que zero. No? Pots determinar doncs, alguns elements no? que siguin iguals a totes les comunitats autònomes. No? Això té com el benefici, d'alguna manera, de que no hi hagi una competència fiscal a la baixa, no? més avall d'aquell mínim, però té com a contraproduent, doncs és que, bueno, però esclar, però llavors treus autonomia financera amb una comunitat autònoma. Vull dir que això és una mica una cosa bona i dolenta a la vegada. Llavors, per això s'ha de mirar aquesta harmonització fiscal doncs, amb què es concreta. Per exemple, a nivell europeu hi ha l'IVA que està harmonitzat. No? Els impostos especials també estan harmonitzats. Alguns elements, no tot, perquè el tipus de l'IVA doncs, diu que ha de ser tal, no? En aquest cas no és el 21, però tenim uns tipus reduïts, no? que també es permeten. Vull dir que estar harmonitzant no vol dir que estigui exactament igual tot, però que alguns elements serien equiparables entre totes les administracions. Vale? No sé si hi ha alguna altra cosa. Sí. Bé, ja has contestat una mica també en relació a això, de quan es parla d'harmonització fiscal a nivell europeu, quins serien els impostos de què es parlarien? A nivell europeu? Sí. A nivell europeu ara està harmonitzat els impostos indirectes, bàsicament, que són l'IVA i els especials. I ara, a nivell europeu, estan parlant també d'alguna cosa de successió. Ai, de societats, perdó. De societats. Vale? Que seria un altre dels impostos doncs, que volen harmonitzar, però clar, és molt difícil harmonitzar a nivell europeu perquè hi ha moltes diferències entre tipus impositius de l'impost de societats, per exemple, a tots els països.
Llavors, aquí és una lluita entre l'harmonització o el poder de decisió d'un país que sobirà. Vale, queden dues preguntes. Si un ens concertat, entre parèntesis, escoles o hospitals, estiguessin majoritàriament finançats per la Generalitat, estarien inclosos a l'àmbit SEC? Sí, o sigui, sí. Sí, el que passa és que no és una entitat pública. O sigui, una escola concertada no és pública, és privada. Llavors, per tant, allò no és àmbit SEC. I alguns hospitals públics que no són de la Generalitat estan en l'àmbit SEC. Per tant, has de tenir primer has de ser una cosa pública. O sigui, mai una cosa privada totalment doncs serà àmbit SEC. Però una escola no serà una escola concertada, no serà àmbit SEC. L'escola pública ja és dintre del Departament d'Ensenyament. Per tant, l'escola pública ja ho és d'alguna manera. Però el que passa és que no és que es consideri doncs, cada escola un organisme, una entitat. No és una entitat autònoma de la Generalitat, una escola. És aquesta la idea. Hospitals n'hi ha. N'hi ha hospitals públics que no són 100% de la Generalitat, que són consorcis hospitalaris. Consorcis poden estar a l'apartat de consorcis i llavors miren, des de la IGAE, miren a veure si allò entra o no entra dintre de l'àmbit SEC. I una última pregunta. Què és el Fons de Suficiència Global? El Fons de Suficiència Global és una transferència que fa l'Estat a les comunitats autònomes per finançar els serveis. I aquesta suficiència doncs, el calcula l'Estat i és per cobrir el finançament de tots els serveis que l'Estat ha transferit a la Generalitat i a les comunitats autònomes. És una transferència directa de l'Estat, igual com el Fons de Garantia, que és al revés, o com un altre impost. No? És la manera, o sigui, la diferència és la manera de calcular una cosa de l'altra, però vull dir, l'Estat et passa aquests diners de manera mensualment a través d'aquestes bestretes que us he dit al principi. Vale? Ara voldria, si no hi ha res més, volia passar a l'altre apartat del compte financer, però si us sembla, podem fer ara el descans, que he dit abans que seria 3:15, però gairebé ho són. Si us sembla, fem ara un descans de 10 minuts i llavors ens hi tornem a posar uns 10 minuts. Ara són 40, 37 i 40, a 50 o 55, una mica abans de les 11. Ens hi podem posar, si us sembla, correcte, per no començar un altre apartat i fer només un slide, si us sembla correcte. Vale? Parem ara un moment i ens veiem d'aquí una estoneta. D'acord? Molt bé. Que no podeu contestar. Continuem ara amb la segona part de la sessió. Comencem ja aquesta segona part i us volia explicar ara què és el compte financer. El compte financer no és ni més ni menys l'obtenció d'algunes de les variables indicadors financers que comparen el que és l'ingrés amb la despesa. L'ingrés que hem estat veient ara amb aquella estructura i la despesa que vàreu veure ahir amb l'Ester. Primer de tot, us volia explicar el concepte d'estalvi corrent i estalvi corrent primari. L'estalvi corrent és la diferència entre els ingressos corrents, per tant, tots aquells impostos que hem vist abans, directes i indirectes, les taxes, les transferències corrents i els ingressos patrimonials, menys el que serien les despeses corrents, que són les que vau veure ahir, despeses de personal, els béns i serveis, interessos i les transferències corrents. Aquesta és la diferència entre l'estalvi corrent. Això dona l'estalvi corrent. Això seria, doncs, la diferència, aquest estalvi és la diferència entre els ingressos que tens doncs, de manera habitual, sense comptar els possibles extraordinaris que tens amb transferències de capital, menys aquella despesa corrent
i normal i corrent, o sigui, és aquest concepte, doncs, per fer funcionar aquells serveis. I això és l'estalvi corrent. Si en aquest estalvi corrent li restem els interessos, la despesa en interessos, llavors és el que en diem estalvi corrent primari. Per tant, quan veieu a qualsevol concepte d'aquests financers l'afegitó primari darrere, vol dir que la despesa en interessos no està computada. Per fer un símil, això amb una persona, no? Amb una persona, doncs podríem dir que aquest estalvi corrent és la diferència entre el sou d'aquella persona i les despeses que té habituals per passar fins a final de mes. Per tant, és important, summament important, que aquest estalvi corrent sigui positiu. Positiu. Això és quan una administració té una bona salut financera, té un estalvi corrent positiu. Això què vol dir? Vol dir que tu, aquesta administració, amb aquests ingressos corrents, pot estalviar, no se'ls ha de gastar tots per fer funcionar el servei i pot reservar uns estalvis per fer unes inversions. Aquest és el concepte. Això seria estalvi corrent i estalvi corrent primari. Si llavors hi afegim el que anomenem tots els conceptes de capital, tindrem el que és el saldo no financer. No? Llavors tenim la diferència entre els ingressos no financers i la despesa no financera dona aquest saldo no financer. Val? Per tant, i si traiem aquests interessos, vale, tindrem el saldo no financer primari. Aquests són dos conceptes que hem de tenir presents, no? Quan llavors mirem tot el tema de les regles fiscals. Per un cantó tens estalvi i estalvi primari, o saldo no financer i saldo no financer primari. Si mirem això, aquests conceptes, els calculem per el pressupost de la Generalitat de l'any que ve, doncs veiem que el pressupost del que el considerem sector públic administratiu de la Generalitat, recordeu aquelles diferents classificacions que hem fet, En aquí comptem el sector públic administratiu de la Generalitat, que són el que és la Generalitat, les entitats autònomes administratives, el CatSalut i també comptem l'ICS. I llavors, excloem aquí, ho dic perquè és un concepte que fem servir moltes vegades quan des del nostre departament analitzem el que és l'execució del pressupost, excloem això que diuen aquí aquesta nota de baix, que diu PIA i FEAGA. Això són dues transferències que la Generalitat fa d'intermediària. Llavors, en el cas del que diem PIA, que vol dir PIA, vol dir participació en ingressos de l'Estat, és aquella participació que els ens locals de Catalunya reben de l'Estat. Llavors, aquesta transferència, en comptes de que l'Estat ho passi a cada un d'ells locals, els passa, els transfereix a la Generalitat i la Generalitat els traspassa a aquests ens locals concrets. De la mateixa manera que amb la mateixa classificació, i el mateix import que diu l'Estat per cada un dels municipis catalans. El FEAG és un fons europeu que també és per finançar, per donar ajuts als agricultors, als temes d'agricultura, i també el mateix import que entra surt. Per tant, per simplificar les xifres i els números, perquè com que és un import que tant ingrés com a despesa és el mateix, no ens afecta en aquests càlculs del compte financer que estem mirant. Jo us ho dic perquè no ens fem aquí un embolic de xifres. A veure, aquí tenim, per exemple, si mirem el quadre de l'esquerra, tenim calculat l'estalvi corrent. Llavors, l'estalvi corrent, com veieu, en diferència entre ingressos corrents i despeses corrents. Aquí ja veiem una cosa negativa, no? Veiem que l'estalvi corrent és negatiu en el pressupost de la Generalitat, de 1.479 milions d'euros. Això què vol dir? Vol dir que aquests ingressos corrents que nosaltres tenim en el pressupost no acaben de finançar tota la despesa corrent que tenim en el pressupost. Si hi afegim els ingressos de capital i la despesa de capital, per tant, aquests 1.479 de negatius, doncs hi afegim com uns ingressos de 1.052
però unes despeses de 2.726, vale, ens surt un saldo no financer de 3.153 milions d'euros. Això és un saldo no financer. No és encara el dèficit, seria el dèficit pressupostari, però quan nosaltres parlem de dèficit, sempre el que farem és fer-ho en termes SEC, allò que us vaig dir, que us he dit abans, en termes SEC, que és el que llavors és comparable amb totes les altres administracions. En aquí tenim l'estalvi corrent i el saldo no financer, però si anem al cantó de la dreta, veiem llavors que he calculat aquests imports primaris, que dèiem sense els interessos. Val? Doncs aquí l'únic que hem fet és de l'estalvi corrent doncs treure els interessos o del saldo no financer treure els interessos. Per tant, l'estalvi corrent primari continua sent negatiu de menys 839 milions i el saldo no financer és negatiu de menys 2.154 milions d'euros. Això és el pressupost d'aquest any 2022. Vale? Ara, aquí, per això, ara el que us volia explicar més endavant és això, com passem aquests imports en termes SEC. O sigui, comptant totes aquelles entitats que formen part del que és administració pública, però que no estan posats en el sector públic administratiu de la Generalitat. I per això us he fet aquest quadre, aquí, que veiem que com es fa això? Es fa a partir d'aquell saldo no financer que hem vist abans, hem de calcular el que en diem ajustos SEC, per trobar el que en diem capacitat o necessitat de finançament, és a dir, superàvit positiu o dèficit negatiu de finançament, que és aquest xifra, és el que volem arribar a trobar per ser comparable doncs, amb qualsevol administració i és també el que es fa servir doncs, per calcular aquestes regles fiscals que veurem més endavant. Què són aquests ajustos? Aquests ajustos són una sèrie d'imports que s'han d'imputar per complir el que és la metodologia SEC. Què seran, per exemple, aquests ajustos? Doncs aquests ajustos poden ser de diferents característiques. Per un cantó, i hem d'afegir-hi el que són aquelles empreses SEC. O sigui, el resultat d'aquelles empreses SEC l'hem de comptar en aquest saldo no financer, no? Perquè ja hem dit abans que hi ha una sèrie d'empreses, entitats públiques de la Generalitat, que en termes SEC es consideren l'administració pública. Per tant, aquell dèficit d'aquelles entitats l'hem de comptar també. Val? Hem de comptar també, us en dic uns quants, el que en diem recaptació incerta. Per què? Perdoneu. Perquè quan fem els càlculs del que són la recaptació d'impostos, a la liquidació del pressupost, hi posem aquells drets liquidats, aquella previsió que fem, però potser no s'acaba de recaptar. I, per tant, això es fa servir aquest ajust per calcular quina és la recaptació real d'aquest impost en termes de caixa, vale? No en termes de meritament. Vale? Per tant, aquest seria un altre càlcul que hem de fer. També hi ha algunes altres operacions, com, per exemple, les aportacions que fa la Generalitat a les empreses, a aportacions de capital que hem vist que eren de capítol 8, per tant, és un capítol financer, doncs, en termes SEC, això s'ha de considerar com a no financer, per tant, també s'ha d'afegir. Per tant, és una sèrie d'ajustos, no?, que sembla que sigui com una mica una caixa negra, però aquí us ensenyo ja les xifres que tenim en el pressupost del 2022. Per tant, recordeu que hem vist que aquell saldo no financer que hem trobat abans era de menys 3.153 milions d'euros. Però, si comptem tots els ajustos SEC que tenim previstos en el pressupost i altres estimacions, tot això, tots aquests que hem dit abans, doncs això ens fa arribar a un dèficit de menys 1.486 milions d'euros. És a dir, un 0,6% del PIB.
Aquest és el marge de dèficit que tenim en el pressupost del 2022 per complir el marge de dèficit que ens diu l'Estat, que ja ho comentarem després. No sé si teniu algun dubte aquí, us he explicat una mica ràpid perquè és complicat això. Volia explicar-vos només a grans termes perquè entengueu que una cosa és el saldo no financer pressupostari, que és aquell 3.153 que hem vist abans, i l'altre és el dèficit en termes sec, que és quan hi ha tots aquests tres ajustos, no?, que calen introduir per calcular el dèficit en aquests termes, que és el que es fa servir per comparar i per valorar si compleixen les regles fiscals, per comparar amb altres comunitats autònomes, i és el que dona també la Intervenció General de l'Estat, la IGAE, quan fa una comparativa entre comunitats autònomes, perquè d'aquesta manera el càlcul i el resultat és homogeni i comparable entre les diferents comunitats autònomes. Digues, Oriol, digues, si volia preguntar si hi ha alguna cosa. Sí, ens pregunten, inexecució és el que no s'ha executat del pressupost de l'any anterior? No, inexecució és el que es preveu que aquell any no s'executarà, perquè en el pressupost inicial sempre hi ha un apartat d'inexecució. Llavors, quan estem fent el pressupost inicial, doncs sempre es considera que hi ha una part que no s'executarà. Quan llavors calculem això amb xifres reals liquidades, això ja no hi és, perquè ja partim d'una execució real. Però quan fem el pressupost, sempre posem un ajust d'inexecució, que és que es compta que hi ha alguna part que no s'acabarà executant de tot el que estava previst inicialment. És una estimació que hem fet. I una altra pregunta, hi ha alguna administració amb superàvit? Sí, que hi ha administracions amb superàvit. Després ho veurem, no cal anar gaire lluny, hi ha comunitats autònomes que han tancat l'any amb superàvit. Sí. Al nostre cas no ens ha passat, però hi ha algunes comunitats autònomes que han tancat amb superàvit. Té molt a veure, ja ho veureu, amb els recursos que disposa cada comunitat autònoma, perquè moltes vegades els recursos que té cada comunitat autònoma, que depenen molt, ja us he dit abans, del resultat del que és el model de finançament, ja heu sentit a dir moltes vegades que és insuficient, que és injust, totes les crítiques que hi ha hagut en aquest model de finançament. Ho veurem ara quan us posaré alguns quadres comparatius entre les diferents comunitats autònomes. Per tant, aquí ja hem vist els grans conceptes del compte financer, perquè ara puguem entendre i puguem comprendre més bé el que són les regles fiscals. Llavors, a continuació, veieu aquí la part de les regles fiscals. Primer us ho he introduït i dir, què són les regles fiscals? Les regles fiscals no són més que mètriques i que decisions de que alguns elements, algunes variables financeres que hem vist d'abans, han de complir una sèrie de requisits o de valors. Llavors, en primer lloc, però podem plantejar-nos primer, moltes administracions tenen dèficit, ja ho veieu, no? Però anem fins a un punt de vista de dir, fins a quin punt el dèficit és problemàtic, ens podem plantejar, no? O sigui, no és el mateix tenir un dèficit de valor 1 que de valor 100, i sempre és dèficit. Per tant, decidim, quan podem decidir que és problemàtic el dèficit? Poden haver-hi diferents elements que puguin valorar aquest dèficit o quan és problemàtic. Per un cantó, diem, potser ens anirà bé valorar primer si hi ha un estalvi corrent. O sigui, que hem dit abans, quan els ingressos corrents no cobreixen la despesa corrent. Podria ser una manera de valorar si és problemàtic el resultat. Quan una administració que no té estalvi corrent, el té negatiu, doncs això ja podríem determinar una regla fiscal, però d'alguna manera. Llavors us explico la teoria, llavors ja mirem
com això es posa a la pràctica. Podria ser un criteri. Per tant, quan aquelles ingressos i despeses per operacions corrents doncs no arriben doncs, a finançar tota la despesa corrent. O una altra manera de dir, mira, doncs jo vull valorar el dèficit, no?, en funció doncs, de la seva quantia, no? Llavors, com ho faré per valorar la quantia entre diferents administracions? Doncs, una manera és dir, bueno, doncs, el pes d'aquest dèficit sobre el PIB d'aquella administració, d'aquell territori, d'aquell país, d'aquella comunitat autònoma. És una altra manera doncs, de valorar el dèficit, no? De valorar quan és problemàtic o no. Una altra manera és, un altre concepte, és introduir un concepte que és dèficit estructural. És dir, bueno, tens un dèficit, no? Aquella administració té un dèficit, però, a veure, ha tingut un dèficit doncs perquè està en una crisi, perquè hi ha hagut una recessió important, i per tant, doncs, aquell dèficit no l'hem de computar, perquè vull dir, si hi ha hagut una pandèmia, per exemple, i els ingressos i els impostos han caigut i la despesa ha hagut de créixer per fer front a aquella pandèmia, per posar un exemple proper, doncs, això no és un dèficit que es pugui tenir sempre, vull dir, és una cosa que ha passat en aquell any. Per tant, d'aquell dèficit global que calcularíem aquell any, hauríem d'excloure, no?, aquelles coses que venen originades per xocs externs, no? Per exemple, doncs, quan s'origina per un cicle econòmic recessiu, perquè sabeu que l'economia doncs, té uns cicles doncs, expansiu i recessiu, i és això l'economia. Eh? Per tant, tenim aquests conceptes, no?, que ens poden venir a determinar si un dèficit és problemàtic. I això és el que vol aconseguir una regla fiscal, vol aconseguir, l'objectiu de les regles fiscals és que aquelles administracions siguin les administracions públiques siguin sostenibles, siguin financerament sostenibles en el temps. Per tant, això és un termini, un valor a termini, a llarg termini. Eh? No es calcula per un any, si una administració, perdoneu, és sostenible. És una tendència, però les regles fiscals es determinen any a any. Eh? Ara veurem com són aquestes regles fiscals. Eh? És aquest apartat que hi ha. Llavors, les regles fiscals estan determinades per al marc normatiu de la Unió Europea, en primer lloc. O sigui, això ve d'una normativa europea. Ja us he dit que això està en suspens, eh? Però ja us ho explico. Des del 20 al 22 estan en suspens. Cada any es determina quan estan en suspens. Se suposa que a partir del 2023 tornaran a estar en funcionament aquestes o les que es decideixin. Jo us explico les que estan en suspens, eh? Però perquè tingueu una idea de què són les regles fiscals. Què diu la Unió Europea? Penseu que la Unió Europea sempre és a nivell dels estats. Eh? Diu, doncs, aquells estats, els estats han de tenir un dèficit inferior al 3% del PIB. Eh? Un dèficit total. O també, i també tenir un dèficit estructural doncs, amb un valor més baix. Llavors, a cada país li determinen un dèficit. Dèficit estructural és aquell, recordeu que us he dit, que el que no inclou, no computa el que seria l'impacte d'una recessió econòmica. Eh? Això, és, per tant, és un valor. Dèficit, amb el dèficit. Eh? Llavors, amb una altra variable que també ho miren és amb el que és el deute públic. El deute públic, que és tota la suma de deute que té tu, el saldo de deute que té aquella administració. Doncs aquell deute, el deute públic que té una administració a una data, doncs diu que no pot ser inferior al 60% del seu PIB. Eh? I llavors, també la normativa europea també determina una altra cosa que li diu regla de despesa. Llavors, la regla de despesa és una norma que et limita el creixement de la despesa. Serien aquestes tres elements que determina el marc normatiu de la Unió Europea a nivell de país. Eh? Llavors, a nivell ja d'Espanya, doncs, el que fa és transposar d'alguna manera aquesta normativa i també determinar com ha d'afectar internament el que serien doncs, les comunitats autònomes i els ens locals i l'Estat també. Eh? Per tant, ho passa ja a nivell de país, d'Estat. Aquí tenim, en aquest cas, tenim la llei orgànica 2-2012,
d'estabilitat pressupostària i sostenibilitat financera. Aquesta llei determina com s'ha de seguir i calcular el que és l'estabilitat pressupostària i la sostenibilitat financera de les administracions públiques a Espanya. Llavors, què diu aquesta llei orgànica? Diu, fixeu-vos, estableix, quan la van fer, establia uns objectius per l'any 2020. Per tant, això està clarament desfassat, ja ho estava desfassat abans que hi hagués la pandèmia i ara encara més. Però ara com ara aquesta llei diu això. Diu que totes les administracions no poden tenir dèficit estructural. Per tant, dèficit estructural zero. Vale? I que aquest deute del PIB del 60% que determina la Unió Europea el reparteix entre la part que va a l'Estat, que ha de tenir el 44%, les comunitats autònomes el 13% i els ens locals, 13% i els ens locals el 3%. I llavors també determina una regla de despesa. A més, estableix un període transitori des del 2012 que la van fer fins a l'any 2020 per assolir aquests objectius. Ja veieu, amb tot això que us explico, que tot això s'haurà de canviar de totes. Però és una mica perquè tingueu idea doncs, de quina és la llei ara que està en suspès l'aplicació de molts dels aspectes d'aquesta llei. En definitiva, jo aquí el que us volia acabar d'ensenyar i demostrar és que hi ha unes regles fiscals que determinen el que és, com ha de ser el dèficit, com ha de ser el deute i com s'ha de comportar la despesa. I això és el seguiment que es fa d'aquests tres valors i que, en el cas nostre de la Generalitat, doncs, reportem al Ministeri d'Hisenda i a la Intervenció General de l'Estat tota la informació, no?, sobre aquests aspectes. Vale? I, per tant, ja veurem llavors també els resultats, per veure si es compleix o no els objectius que t'han assignat. Perquè això funciona de què? T'assignen uns objectius, aquí tens els objectius, per exemple, que estan en suspens. L'Estat determina uns objectius que han de complir els diferents nivells d'administració de dèficit, per exemple. No? I llavors, aquí, en aquest cas, doncs, els objectius que es van determinar abans de la pandèmia són aquests, ara ja no serveixen per res, però us ho ensenyo perquè veieu més o menys doncs, el que estava previst, no?, de fer d'objectius de dèficit del 20 al 23, no?, per aquests diferents nivells de govern. Com veieu, les comunitats autònomes doncs, havíem de tenir un dèficit del 0,2 al 20 i del 0,1 al 21 i llavors ja tenia un equilibri pressupostari. Un equilibri. Vale? Això eren els objectius que es van aprovar abans de la pandèmia. Però bueno, perquè els tingueu aquí veient. Però si ara veiem i diem, a veure, anem a la realitat, anem a veure el dèficit de la Generalitat en termes sec, per això és amb tot aquell càlcul que us deia, no? Des del 2013 fins ara, el 2021. Vale? Aquí veieu pintat, més fosc, quin és l'objectiu de dèficit. Per tant, aquells anys fins a l'any 2019 que hi havia objectius de dèficit per complir, si us veieu, els objectius eren uns, vale? I la realitat era una altra. Si us hi fixeu, o sigui, teníem uns objectius i l'execució era una altra. La dèficit era una altra. Vale? Què passa quan passen aquestes coses? Doncs quan no es compleixen els objectius de dèficit, llavors la llei orgànica que us he dit abans, la llei orgànica el que fa és determinar què s'ha de fer per complir. I llavors això exigeix fer una sèrie de documents i de reportar una sèrie d'informació a l'Estat, al Ministeri d'Hisenda en aquest cas, per veure per què anés veient l'execució del pressupost i del dèficit de la Generalitat. Si us fixeu, els primers anys hi havia un excés de dèficit de forma important. ¿Vale? En els últims anys ja es va anar ajustant més. Si us fixeu, en el 17 i en el 18 doncs es va complir l'objectiu de dèficit. ¿Vale? El 2019 ja no, però l'objectiu sí. Aquí també té molt a veure el fet que aquests objectius
com es determinen aquests objectius, no? Perquè aquests objectius de dèficit que hem vist abans, que en el quadre anterior, que era pel conjunt de comunitats autònomes, doncs, en la realitat, el que fa l'Estat és establir aquell mateix objectiu igual, idèntic, per totes i cadascuna de les comunitats autònomes. Què vol dir això? Vol dir que independentment del dèficit que hagi tingut una comunitat autònoma l'any anterior, l'objectiu és el mateix. Per tant, aquí sempre s'havia criticat, sempre s'ha criticat des d'aquí, doncs des de Catalunya, una mica com han establert els objectius, perquè és molt diferent tenir un objectiu del 0,4% si l'any anterior has tingut un 1% de dèficit que si l'has tingut un 0,1%. Saps? Per tant, per això llavors el complement dels objectius de dèficit ha sigut sempre una mica complicat. No? Aquí veiem lo de la Generalitat. Si us hi fixeu, en els últims anys, aquest que hi ha l'asterisc, aquí no hi ha objectiu de dèficit, no hi ha objectiu de dèficit, i llavors hi ha aquesta previsió, no, de l'1,1 i del 0,6, que és, d'una manera, un marge de dèficit que l'Estat va determinar a les comunitats autònomes perquè poguessin fer el seu pressupost. ¿Vale? Aquest marge de dèficit de l'1,1 i del 0,6 és el que l'Estat, a través del seu mecanisme de finançament de liquiditat, del FLA, que està disposat a finançar. Per tant, llavors, per això el pressupost de la Generalitat del 2022, com hem vist abans, té un resultat de dèficit del 0,6%, que és aquest marge de dèficit que l'Estat ha proporcionat a les comunitats autònomes. Vale? No sé si hi ha alguna pregunta aquí. Oriol, jo vaig tirant endavant. Sí, hi ha un parell de preguntes. Molts elements nous, per això t'ho dic. Digues. Sí. De fa dues... Quan estàvem dues diapositives enrere, ens preguntaven sobre la reforma constitucional relacionada amb tot això, on encaixa? Bueno, el marc normatiu de l'Europa i la llei orgànica, es va modificar l'article 135 de la Constitució. Es va fer el 2000, abans d'aquesta, el 2011 devia ser. No m'ho sé de memòria. Llavors, en aquella reforma de la Constitució, el que es va determinar són alguns dels aspectes i va dir d'allà que una llei orgànica que determinaria el mecanisme per fer el compliment de tots aquests aspectes. I llavors va donar lloc a la Llei Orgànica 2/2012. Sobre els objectius, si no s'hagués hagut la pandèmia, s'hauria pogut complir els objectius? Aquí vols dir? Sí, en l'anterior crec que era la pregunta. Bueno, és igual. Això no ho sé, perquè per exemple, el 2019, per exemple, que l'objectiu era el 0,1, no hi havia pandèmia el 2019, que l'objectiu era el 0,1 i vam tenir un dèficit del 0,6, no vam complir. Llavors, per tant, si el 2020, que hi havia aquest objectiu teòric del 0,2, vale, pensa que havíem de passar del 0,6 de dèficit al 0,2. Llavors, no ho sé si hagués complert o no. No ho sé, perquè, clar, tampoc no sé com haurien anat els ingressos. El 0,4 és el que vam dir el 2020 amb una pandèmia. Però per què? Doncs perquè els ingressos de la Generalitat no es van reduir tant com l'impacte de la pandèmia. Per què no es van reduir tant com l'impacte de la pandèmia? Alguns impostos sí que es van reduir considerablement. El de transmissions patrimonials es va reduir moltíssim, el del turisme va quedar pràcticament a zero, Val? Algun altre impost també va anar baixant molt, però us he dit abans una cosa, si us recordeu, que els ingressos que rebíem del model de finançament per les bestretes, vale? Aquests ingressos no tenen relació amb què està passant l'any. Vale? Per tant, l'Estat va transferir a les comunitats autònomes aquestes bestretes
d'acord amb les previsions prepandèmia. Per tant, vam tenir aquests diners. Aquests diners. El problema és que aquests diners de l'any 2020, quan es liquiden, llavors sí que vas a la realitat de la vida. Per tant, llavors sí que llavors aquesta liquidació de recursos del 20, que es farà el 22, és negativa. Vale? S'han de tornar diners a l'Estat. El que passa que aquest any l'Estat s'ha inventat doncs, una compensació de manera que diu doncs, si m'has de tornar de les liquidacions del model tants milions, però jo et faig una transferència perquè tu m'ho paguis. Per tant, no hi haurà aquesta liquidació negativa, però hi hauria d'haver sigut, si no hagués sigut una pandèmia. Per tant, per això el dèficit doncs, no ha sigut molt gran en el 2020 perquè l'Estat ha mantingut les bestretes que tenia de l'any passat, vale? I perquè també va dotar a les comunitats d'un fons Covid. I per això el resultat no ha sigut tan negatiu com hauria sigut. Vale? Però això no vol dir que els ingressos de la Generalitat no estiguin afectats, no hagin estat afectats pel Covid, perquè tots aquells impostos que recapta directament la Generalitat sí que estan afectats pel Covid o inclús, per exemple, i llavors moltes vegades també han donat peu a molta més despesa, ja no diem la sanitària, no? Però també doncs, molta més despesa per subvencionar el transport públic, perquè, clar, arrel de la pandèmia doncs, els ingressos del transport públic van baixar en picat i també s'ha hagut de finançar més doncs, el que és el transport públic. Per tant, el 2020 és un any que és difícil d'explicar, no? Per tots aquests motius, perquè hi ha hagut unes majors necessitats de despesa i llavors també hi ha hagut un cert rebaixa de lo que són els impostos, però no tant com hauria sigut si haguéssim tingut l'impacte directe de la pandèmia, amb molts dels impostos. Val? Aquí, llavors, en el 2000... No sé si hi ha una altra pregunta, Oriol. Sí, hi ha tres més, de moment. Digues. Per què no es tenen en compte ingressos i despeses de capital i financers per calcular el dèficit? En el dèficit sí que es tenen en compte. Per qual dèficit es tenen en compte els ingressos de capital, les despeses de capital, es tenen en compte totes les operacions de capital, que és el dèficit. Les operacions no financeres són, no es compten perquè són per cobrir aquell dèficit. Si tu comptes el pressupost, tots els ingressos, totes les despeses, està equilibrat. Per tant, el dèficit l'has de comptar, és el dèficit sempre és en termes no financers. O sigui, tot el financer no es compta en el dèficit. Vale? Un altre que diu, el pressupost es fa tenint en compte el dèficit permès, 0,6%, o bé s'intenta que sigui menys? Bueno, millor que si fos menys, no? Però, clar, és molt difícil, degut a les necessitats que hi ha. Doncs, per tant, doncs, llavors el dèficit, el pressupost del 2022 que hem fet doncs, amb aquest objectiu, no és un objectiu, perdoneu, és aquest marge del 0,6% que és el que ha donat l'Estat que et finançarà. O sigui, és aquest l'objectiu que tenim. No és un objectiu per complir, però sí que és el que tenim finançat. Perquè, o sigui, si féssim, per exemple, un pressupost amb un dèficit més gran del 0,6, vale? Llavors no tindríem tots els diners per pagar i per gastar. Per tant, podríem anar generant despesa, però llavors no tindríem liquiditat per pagar. Llavors, clar, el que no podem fer és un pressupost en el qual llavors no tinguem els recursos per fer-hi front. O sigui, el pressupost podem posar el que ens sembli perquè és un pressupost. Val? Però, és clar, però el que no podem fer tampoc és fer un pressupost en el qual llavors es vegi doncs, que no podem fer front a tota la despesa que hi hagi prevista ja en el pressupost mateix. I una última, què ha fet la Generalitat per finançar els dèficits sistemàtics del 2013 a 2017 i que el FLA no finançava, ja que el FLA només finança l'objectiu de dèficit? Sí, el FLA finança l'objectiu de dèficit, però
Fins ara, sempre el que ha anat fent és, durant l'any et finança el dèficit d'aquell any, però si t'has passat de dèficit a objectiu, doncs l'Estat el que fa és el que li diu és un fla extraordinari, no? Que és que et finança també l'any següent a la desviació d'objectiu que has tingut l'any anterior. Per tant, vull dir que el que passa que això el que fa és el que va malament és com una manca de liquiditat d'alguna manera, no? Perquè, clar, tens uns deutes que no els pots pagar fins que l'Estat no et pagui el fla. Però acaba sempre fent un fla extraordinari. Fins ara ha fet un fla extraordinari. Vale? Aquí ara us volia posar, aquí veiem el que és la Generalitat, ara us volia ensenyar una comparativa, no?, entre les diferents comunitats autònomes. El que heu comentat abans, si hi ha algun lloc que hi ha superàvit, doncs mira, aquí ho veieu. Aquí ho veieu, les comunitats que l'any 2020 han tingut superàvit. Fixeu-vos-hi, Astúries, Rioja, Cantàbria, Canàries, Castella-Lamanx, Castella-Lleó, Aragó, Andalusia, Balears, Madrid, zero. Totes aquestes comunitats autònomes han tingut superàvit el 2020. Vale? En canvi, doncs tenim València, Múrcia, País Basc i Navarra, Catalunya, Extremadura i Galícia, que han presentat uns dèficits. Vale? Aquí el que veiem és que, per exemple, estranyarà veure País Basc i Navarra aquí en la part del dèficit, perquè el País Basc i Navarra, amb el seu règim especial de finançament, ells recapten els seus propis impostos. Per tant, aquests dos llocs, aquestes dues comunitats forals, sí que van tenir la reducció important d'impostos afectats per la pandèmia. ¿Vale? Per tant, els quadres sempre que presentava d'aquests quadres mateix, per exemple, per l'any anterior, era totalment diferent perquè el País Basc i Navarra sempre tenien superàvit, perquè tenien sempre més recursos que les comunitats de règim comú. Aquí veiem ara que han saltat a la banda de les deficitàries, però per l'efecte de la pandèmia. Per tant, el 2020 és un efecte important el tema de la pandèmia i és difícilment explicable aquests resultats. No? Per què? Doncs perquè hi ha hagut molts superàvits i us veurem com pot ser que un any de pandèmia hi hagin hagut superàvits. No? Això és estrany. Moltes vegades aquesta part dels superàvits també ve perquè l'Estat, aquell fons que us deia Covid que va fer l'any 20, que va donar a les comunitats autònomes, doncs el va anar transferint a les diferents comunitats autònomes durant l'any. Per tant, una part important d'aquest fons el va transferir a les comunitats autònomes al final de l'any. Llavors, per tant, tenies aquells recursos, però no els tenies. I, clar, llavors era difícilment gestionable això. Per això hi ha moltes comunitats també que han tingut superàvit o un dèficit relativament petit. Per contra, doncs, hi ha sempre algunes comunitats autònomes que són les que tenen uns imports més alts de dèficit, com València, Múrcia i Catalunya, ¿vale?, que serien les que normalment tenen més dèficit, perquè també són les que podríem dir que tenen uns resultats pitjors dintre del model de finançament. O sigui, són comunitats autònomes que, si comparem el recurs al model de finançament, són les que estan sempre pitjor finançades. Per això sempre són les que tenen més dèficit. Per tant, aquí veieu doncs, la gran diferència que hi ha entre el resultat de les diferents comunitats autònomes, sempre preveient doncs, que aquest any 2020 és una mica estrany. Jo l'he posat per veure-ho, però és difícilment explicable el que dona de si aquests resultats. Vale. Fins aquí era el dèficit. Llavors, un altre dels... No sé si hi ha alguna pregunta, Oriol, no, aquí no. Hi ha una última. Quin tipus d'interès finança el FLA? Ostres, ara sí que m'ha matat. No ho sé. Ja us ho dic. Qui m'ho hagi d'allò, que pot enviar un correu, vale, tranquil·lament, i jo t'ho dic. Mbassols@gencat.cat. Darrere us ho poso.
Vale? Després, aquí tenim el dèficit, superàvit. Ara anem a una altra de les regles fiscals, que és el deute. Recordeu que a nivell a la normativa europea i l'espanyola també va posar el mateix, que el dèficit, el deute, havia de ser, com a molt, el 60% del PIB. I que llavors la llei orgànica 2-2012 va determinar que l'objectiu pel 2020 era aquest repartiment. L'Estat, el 44%, les comunitats autònomes, el 13%, i els ens locals, el 3%. Això era l'objectiu que hi havia quan es va fer aquesta llei l'any 2012, per arribar al 60%, que és la norma que diu l'Estat, la Unió Europea. Si anem a mirar els objectius que ja hi havia en aquell moment, tot això és prepandèmia, jo us els he mantingut aquí perquè veiéssiu que ja abans de la pandèmia aquests objectius eren, doncs, impossibles de complir, perquè el mateix objectiu previst per l'any 2020 era que les comunitats autònomes tinguessin el 23% i, en canvi, la llei deia el 13%. Per tant, aquí hi havia com un desajust entre el que deia la llei i la norma. Per tant, aquella norma s'havia de canviar segurament, doncs, i ara encara es canviarà més. Aquí veiem, doncs, aquests objectius per nivells de govern que preveien, doncs, que el deute públic global, doncs, estés, doncs, a la ratlla del 100% del PIB. A la realitat està molt més del 100% del PIB. Per tant, aquests objectius, doncs, estan totalment desfassats. Si anem a veure això, què passa a casa nostra, a la Generalitat, doncs aquí tenim l'evolució del deute respecte al PIB de la Generalitat. Aquí tenim l'objectiu per un cantó i la xifra liquidada. Ja veieu que l'objectiu global era un de les comunitats autònomes, però l'individual de cada comunitat autònoma no podia ser el mateix, perquè el deute, tu ja parties l'any amb un volum de deute de l'X%. Per tant, el que no podies fer és aquell any, si tenies dèficit, el que no podies fer era baixar aquella ràtio. Per tant, aquí els objectius de deute de la Generalitat, doncs, estan molt d'acord amb l'import liquidat, perquè sempre preveia, doncs, de quin punt de partida tenia. Aquí veieu l'evolució del deute de la Generalitat respecte al PIB. Veieu que està en tot del 30%, 33, 35, 33. Aquests últims anys, abans del 2020, havia baixat una miqueta, perquè, clar, això veieu com que aquest és una ràtio que és el deute respecte al PIB. Clar, si el PIB creix, el rati baixa. Doncs, per tant, això vol dir que amb un nivell de deute, amb un mateix nivell de deute en valor absolut, doncs, si tu el PIB creix, doncs, et baixarà la rati i, per tant, seràs més sostenible. Per tant, perquè com definim la sostenibilitat? La sostenibilitat la definim quan aquesta rati, doncs, és decreixent. O sigui, si portem nosaltres una rati que a la ràtio deute-PIB té una tendència creixent en el temps, veurem que aquesta administració no és sostenible. En canvi, si veiem que aquesta ràtio va baixant, doncs direm llavors que és sostenible. I com pot fer perquè baixi? Doncs, com que això és una ràtio, doncs pot baixar per un cantó perquè baixi el numerador o perquè creixi el denominador. Per tant, en aquests últims anys que hem vist, 17, 18 i 19, aquesta lleugera baixadeta es deu bàsicament a l'augment del PIB. Què passa el 2020? Doncs passa exactament el contrari. El deute creix una miqueta, el volum de deute creix, però el que redueix molt és el denominador, perquè ja la reducció del PIB ens fa baixar el denominador i per això el deute, la ràtio deute-PIB, creix fins a aquest 37,2%. Per tant, a finals del 2020 tenim un deute que era el 37,2% del PIB de Catalunya. Anem a veure entre les diferents comunitats autònomes això què dona. Fixeu-vos aquí la gran diferència que hi ha del ràtio, aquest deute sobre PIB,
entre les diferents comunitats autònomes. Fixeu-vos-hi. O sigui, partim de València, que té un deute sobre el PIB del 48,6%, fins a Canàries, que té el 15%. Fixeu-vos-hi que és diferent aquí, eh? Aquí sí que és molt diferent això. Llavors, per tant, quan es facin unes noves regles fiscals, per força han de tenir en compte doncs, tota aquesta diversitat de ratis de deute sobre el PIB. Aquí veiem que Catalunya és la tercera posició, no? En canvi, veiem que Canàries, Madrid, País Basc, Navarra, tenen Galícia, tenen uns ratis deute-PIB molt més baixos, no? O sigui, tenim, per exemple, si mireu així de lluny, tenim una sèrie de comunitats autònomes que tenen un rati sobre el PIB inferior al 20%. Vale? Recordeu aquell objectiu que dèiem l'any 2020 havia de ser el 13%? Vull dir, quasi bé, en un any de pandèmia ja quasi bé hi han arribat algunes comunitats autònomes. Hi ha unes altres que estan entre més del 30%. I llavors hi ha quatre que superen més del 30% del PIB. Això és perquè tingueu una mica al cap la idea de les dades del deute. I ja per acabar, us vull explicar una altra regla fiscal, que és la regla de despesa. Digues, Oriol. Hi ha una pregunta. Socialment, la càrrega del dèficit o el deute públic, sobre qui recau? Sobre la banca? Sobre l'ACA? Banca. El deute aquest és bàsicament, en el cas de Catalunya, és bàsicament contra l'Estat. Per què? Perquè amb aquest FLA, amb aquest fons de liquiditat, vale, s'ha anat finançant tots els dèficits des de l'any 2012 i totes les amortitzacions de deute que hi ha de tots els deutes anteriors. Per tant, jo crec, us han dit que ho vull, però potser més d'un 60% del deute de la Generalitat està en mans de l'Estat i és un FLA. I això, bueno, a cada comunitat autònoma és diferent, però en aquestes més endeutades, més de la meitat, segurament, del seu deute és en mans de l'Estat. És l'Estat el que li donem aquests diners. Vale? Bueno, us volia explicar l'última regla fiscal, que és la regla de despesa. Vale? I llavors, per què tenim, a part del dèficit de deute, per què tenim una regla fiscal que vol determinar el creixement de la despesa? Doncs és perquè? Perquè aquests augments dels ingressos derivats de la millora de l'economia no serveixin per augmentar despeses estructurals, despeses que llavors, quan tu tinguis una reducció dels ingressos perquè estem en un moment de recessió, doncs no tinguis recursos per fer front a aquella despesa que ja t'has compromès per sempre, per alguna manera, no? Llavors, bueno, això com ho farem per fer aquesta despesa? Doncs ara per ara, que ja us dic, no està en suspens, està en vigor, però ara per ara, com es calculava fins ara això? Doncs es determinava un creixement màxim de les despeses per cada comunitat autònoma. Llavors, aquest creixement màxim de la despesa, què necessites tu? És a dir, quines despeses considero jo que he d'estar subjecte a la regla fiscal i com calculo el creixement? Quines despeses doncs jo dic que estan subjectes a una regla? Són totes aquelles despeses no financeres, vale? Sense els interessos, vale? I també excloem aquelles finançades amb fons finalistes d'altres administracions. Això que l'Estat, la Unió Europea, doncs passen uns diners a la Generalitat, en aquest cas, i a les comunitats autònomes per finançar una cosa concreta. Això no està subjecte, evidentment, a aquesta regla de despesa perquè tu tens els diners per fer aquella cosa concreta. Però totes les altres despeses estan subjectes a aquesta regla de despesa. Vale? I llavors, això ja tenim la despesa. Ara anem a dir, bueno, i quin creixement calculo? Doncs ara per ara, doncs es calcula una taxa de creixement de referència que és la mitjana del PIB dels 10 anys. I aquesta és la taxa de creixement de la regla fiscal, de la despesa. Si tu fas uns canvis normatius permanents
que et donen més diners, doncs aquests te'ls pots gastar. No? L'espècie fesa amb aquells diners te'ls pots gastar. Per contra, si tu rebaixes impostos, doncs també has de rebaixar la despesa amb la mateixa quantia. Això és la regla fiscal tal com està ara en suspens. No sabem com serà en el futur, però alguna cosa hi haurà d'haver de la despesa, possiblement més reforçada que el que hi ha ara. Aquí us he posat només les taxes de referència de l'economia espanyola que tenim ara per aquests anys que hi havia, que tot això està en suspens, per tant, no cal que ens hi fixem. I llavors, també tenim la regla de despesa, doncs, els recursos com han anat aquest any, com ha sigut aquest any 2020, però com que no és objecte de compliment, doncs no té cap significació. Però bueno, només perquè veiéssiu, doncs també hi ha molta diferència entre el creixement de la despesa subjecte a la regla de despesa entre les diferents comunitats autònomes. Doncs hi ha comunitats autònomes que els hi ha crescut la despesa de manera important i d'altres que se'ls hi ha reduït. És difícilment explicable, doncs, moltes coses d'aquestes, també perquè aquest càlcul el fa la Intervenció General de l'Estat i llavors, doncs, et dona el resultat i moltes vegades, doncs, és difícil d'entendre perquè en el cas Catalunya, doncs, que ha crescut el 4,4, doncs, com ho ha calculat. Però això és el que es feia servir fins al 2019 per valorar, doncs, si complies o no complies les regles fiscals. Ja estic acabant i ara em vull situar amb la pandèmia. ¿Vale? Què ha passat? Doncs, per un cantó, ja us he dit que estan suspesos els objectius, però com ho han fet aquesta suspensió? Ja des del mes de març, la Comissió Europea, ¿vale?, ja va activar una clàusula de salvaguarda. Aquesta clàusula ja està prevista en la normativa europea de que quan passin determinats aspectes, determinats xocs, determinades situacions, hi hagi una desviació temporal de l'objectiu a mig termini que tenen els diferents països. I, per tant, en definitiva, volia dir que no s'havien de complir cap dels objectius que tenia l'Estat espanyol, val? Enfront la Comissió Europea. Això va ser el març, ja va dir que activava. Al setembre ja va manifestar que s'havien de continuar recolzant aquesta economia i, per tant, quedaven suspesos els objectius pel 20 i 21. I el juny passat, la Comissió Europea va tornar a insistir en que encara es compleixen aquelles condicions anteriors i, per tant, aquest es prorroga la suspensió pel 2022. ¿Vale? Per tant, veieu que a nivell europeu doncs ja es decideix la suspensió dels objectius de dèficit i de deute i tots els objectius d'estabilitat pressupostària. Què passa en el cas nostre, d'alguna manera? Va començar això l'octubre del 2020, que el dia 5 d'octubre, en el Consell de Política Fiscal i Financera, que és un òrgan on es reuneix el Ministeri d'Hisenda i totes les comunitats autònomes, les conselleries d'Hisenda, totes les comunitats autònomes, el dia 5 d'octubre ja diu el Ministeri d'Hisenda diu a les comunitats autònomes que queden suspesos els objectius formalment. Però tot això ja s'havia vist en les normes de la Comissió Europea, però allà es va dir formalment. A continuació, el Consell de Ministres ho aprova l'endemà i el dia 20 d'octubre el Congrés ratifica la situació extraordinària que justifica la suspensió de les regles fiscals pel 20 i 21. Al setembre del passat, al setembre del 21, igual com la Comissió Europea, veieu que el juny va prorrogar la suspensió pel 2022, doncs el dia 13 de setembre el Congrés aprova per segon any la suspensió de les regles fiscals. Per tant, ara estem en una situació d'impàs, no? de que tenim una suspensió d'aquest any i hem de veure de cara a l'any que ve
doncs, què està passant. S'està dient doncs, que la Comissió Europea està revisant totes aquestes regles fiscals, per tant, haurà de treure alguna normativa, alguna opinió o alguna idea, algun informe que digui com han de ser aquestes regles fiscals i llavors a nivell de l'estat espanyol haurà de també decidir doncs, com això es posa en marxa de cara a l'any que ve o no se sap quan. Ja estic acabant aquí. Aquí només us he posat ja, per últim, quines són les previsions de dèficit que tenim en aquests anys. En aquests anys doncs, tenim aquestes previsions de dèficit, ja veurem, aquí veus, aquell 0,6 que us deia doncs, que tenim el pressupost del 22 amb aquest 0,6. Fixeu-vos que el 2020 el dèficit públic va tancar amb un 11% del PIB. ¿Vale? La previsió del 21 és el 8,4 i que ja anem reduint doncs, el dèficit respecte al PIB. No? Això ja anem veient, aquestes estimacions doncs, es van actualitzant doncs, cada any amb els 3 anys següents. No sé si hi ha alguna pregunta, Oriol. Ara podria tots ja estar adormits. No. Ara tindrem accés a la gravació. Ah, bueno, això ho ja ho han respost abans, que tindran accés a la gravació de la presentació, però sobre el tema no. Vale. Res més. I llavors ja només us poso aquesta pàgina aquí, que hi ha tota una sèrie d'enllaços a la web del departament sobre el tema del pressupost. Hi ha tota la web del pressupost, que hi ha molta informació, hi ha tota una informació que hem anat ampliant dels pressupostos interactius, infografies per donar a entendre doncs, tot el pressupost de la Generalitat, tant l'ingrés com la despesa. També tenim uns indicadors que podeu veure doncs, tot l'apartat del dèficit, del deute, això, aquestes dades que us he ensenyat, la comparativa entre les comunitats autònomes i especialment dels resultats de la Generalitat. També tenim un informe d'execució mensual del pressupost de la Generalitat que pengem a la web. Hi ha, per un cantó, cada mes pengem aquest informe, per un cantó hi ha l'informe pròpiament i llavors hi ha aquest dibuixet que us he posat aquí, que és el que en diem l'informe en 2 minuts, que és per veure les grans coses del 2000, del mes que sigui. Tenim també, ja han publicat les dades d'execució del pressupost, que està penjat aquí també, i llavors doncs, tenim tot penjat en l'apartat dels pressupostos oberts i de transparència i de gestió i d'execució pressupostària. Us animo a que aneu mirant totes aquestes coses, si teniu interès en aquests temes. I també doncs, em poso a disposició de vosaltres per qualsevol tema que tingueu, dubte que tingueu, doncs no dubteu en enviar-me a mi mateixa un mail i jo us contestaré amb molt de gust. No us talleu, sobretot, no us talleu. Qualsevol dubte que tingueu, doncs estic a la vostra disposició. I bueno, ja sé que aquesta sessió potser és una mica espessa, sobretot l'última part, no? Disculpeu-me i si us ha quedat algun dubte, doncs també doncs, m'ho podeu fer arribar perquè jo estic encantada d'explicar-vos-ho les vegades que faci falta. Hi ha una última pregunta que hem fet ara. Relacionat amb la transparència, la informació que reportem al PSI d'intervenció mensualment, la publiqueu vosaltres al portal de transparència? El que està en el... En el, en la, en el que penja la intervenció, ho penja la intervenció. No t'ho sé dir. O sigui, aquestes dades d'execució que penja la intervenció, que estan superdetallades, doncs és la intervenció la que penja això. No sé si està a la por de transparència. No ho sé. No ho sé. Jo sempre que, bueno, que també a vegades doncs, nosaltres també volem tenir alguna informació concreta i en aquest portal ho tens tot. Aquí a lo de la intervenció, que és això de l'execució que està molt bé posat aquí. Dades mensuals, està molt, hi ha tot el detall aquí ja. Vale? Molt bé. Doncs moltes gràcies per haver-me escoltat.
i per haver estat aquí fins al final de la sessió. I això, us animo doncs, a conèixer més coses del pressupost. I ja us he dit que qualsevol dubte, doncs, estic encantada doncs, de donar-vos alguna ajuda. Estaré molt contenta. Molt bé. Moltíssimes gràcies i fins una altra. Apa, adéu-siau.